Arranca la primera edició dels Premis a la Excel·lència, convocats per la Unió Professional de València amb l'objectiu de reconèixer el talent i l'esforç dels professionals valencians. Con estos premios lo que queremos es reconocer la excelencia profesional y poner en valor el trabajo y el quehacer de los profesionales que agrupan e integran Unión Profesional. Unió Professional és una entitat que agrupa col·legis professionals d'àmbits molt diversos. Per això, els Premis a l'Excel·lència pretenen guardonar la tasca científica, tècnica, social, cultural i humana dels prop de 85.000 professionals que formen part d'esta entitat. Unión Profesional es la entidad que aglutina o agrupa a 35 colegios profesionales de la provincia de Valencia. Prácticamente tiene o representa a unos 85.000 colegiados y esto equivale al 10% del PIB de València. Uns premis amb els quals es busca seguir motivant als professionals per les seues bones pràctiques i la seva excel·lència, tasques que mereixen ser conegudes i valorades públicament.